tu no t'interesses per la meva ànima, és el meu cos el que vols. Tampoc punt, em veus, flames, però el meu cor no atia el teu foc. Tinc tanmateix al fons del pit munts de qualitats femenines, però aquesta, si de docent, només em vols tocar la pell. Oh, que els homes són super, oh, sang real, que els homes són superficials. Per això la primera escolta que diré tu t'intéresses pas à mon âme, c'est à mon corps que tu en veux. Dès que tu m'aperçois, tu t'enflammes, mais mon cœur ne te met pas en feu. J'ai pourtant au fond de la poitrine toute plein de qualités féminines, mais de ce sein de jeune oiseau, tu veux toucher que la peau. Que les hommes sont superficiels, que les hommes sont superficiels. I després diu, t'ofereixo un amor poètic, però tu només vas al gra, per tant allò més cosmètic, amb el fulgor a la mà. Però tu no, que només vols la carn, jo soc matèria i escam, però tinc el cor, tinc sentiment de l'ideal coneixement. Oh, que les hommes sont superficiels, que les hommes sont superficiels. Els poetes diuen que les dones són flors, són roses, són cols, deixo en francès, però per dispositar i un flama només pensen en el sol. Tot i que podem ser estelades, deeses més o menys garades, ells retornen hostimament al nostre petit firmament. Oh,